No et pots enfadar així. Aleshores, el viatge és una que volíem fer fa bastant de temps, perquè un dia el Joan va venir amb la idea de escolta, hem de parar i fer la volta al món. Per això, el Roc és un dels meus millors col·legues i un dia va vindre amb la història de que se'n volien a fer la volta al món en moto. I el tema venia d'un col·lega seu, que es diu Walter Estrada, que s'havia pillat una moto, una Royal Enfield, i havia decidit tirar milles. I quan el Roc va estar parlant amb ell i el Roc es va convèncer de fer la volta al món, hi ha una frase que li va dir al Walter que a mi se'm va quedar com molt gravada, que és quan el Roc li va preguntar que per què ho feia, i el Walter li va dir «¿Por qué hay que hacerlo, no?» I és una que hem volgut fer des de fa molt temps, no? I ens fa molta il·lusió fer-ho ara, amb el petit. Pues el primer trajecte que farem és Barcelona-Nova York. Després d'allà baixarem a Costa Rica. Després volarem fins a Guatemala. Després a Mèxic. I tot això serà més o menys 3 mesos, serà l'estiu. I després volem del DF fins a San Francisco. Aleshores, abans de l'1 de setembre volarem a Hawaii. I després de Hawaii anirem a Nova Zelanda, per l'altra banda. La costa est d'Austràlia. I després ja saltar Al sud-est asiàtic. Filipines, Indonèsia, Vietnam, Cambòdia, Tailàndia, segurament Sri Lanka i tornar. i després, si tot va bé, hauran passat 9 o 10 mesos i tornarem cap a casa a fer la preinscripció al col·le. Perquè arribarem aquí a principis de març del 2020, si tot va bé. Pues no sé. Que realmente hay que hacerlo. You can help me paint it. We can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? Sí, em tallaré el cabell abans de marxar, segurament. Em tallo el cabell un cop l'any, o 2, o sigui que sí, començaré el viatge amb un tall de cabell de marxar.